la història, cures, alimentació, ensinistrament i salut. El bull terrier és un creuament de diverses races que, per trobar el gos perfecte, tant físicament com de caràcter. O sigui, que volien un gos que fos perfecte en tot, físicament de músculs, gran i de caràcter, doncs, que fos fort i que no tingués por i molta cosa més. La seva personalitat és tossuda, dominant, fidel, simpàtic, laial i sobretot curiós. És molt carinyós amb la gent que coneix, fins i tot una mica passat. El meu gos, com veu la gent del poble que ja coneix, és molt passat, ja ho dic. Per cridar l'atenció de l'amo, va donar cops de cap a tots els costats fins que rient l'amo es posa a jugar amb ell, que va donar cops per la taula, per les cadires, en fi, l'amo rient que ja li fa molta gràcia, doncs juga amb ell. S'ha de mantenir sempre el mateix tipus de menjar, ja que té l'estómac molt delicat i és fàcil que tingui descomposició. Sempre ha de tenir aigua neta i fresca al seu abeurador. Se'ls té que raspallar al diari perquè tenen una pell molt delicada, sobretot el de pell blanc. Es tenen que banyar regularment i netejar les orelles un cop a la setmana. Cures, també. Si el gos no camina per una superfície dura, se li tenen que tallar les ungles regularment. Les dents es poden mantenir netes amb rosegadors adients, ossos, pellum, un cop a l'any visitar el veterinari per una neteja. Això mantindrà les dents sanes del gos i tindrà una bona alimentació tota la vida. Alimentació. El gos sempre estaria menjant, tant com de cadell com de l'ull. El millor és una alimentació amb pinso. Aquest tipus d'alimentació és molt completa i no fa falta cap suplement ni de carn ni de verdures. També depèn de l'activitat física del gos. Se li pot donar menys o menys quantitat de pinso. Una de les fetes que més li agrada és el plat. Afecta bé la disciplina, però no els cops. Però ha de ser una disciplina intel·ligent. L'ensinistrament d'obediència bàsica és molt essencial ja que proporciona socialitat i estabilitat física i emocional. Salut. Aquesta raça, sobretot se'ls de parlar, pateixen malalties oculars i per això és molt important tenir-ne molta cura dels seus ulls. És una raça que no té por a res i és més tossuda que una mula. Per això s'ha de tenir molta cura que no s'encaparri en alguna cosa. Doncs que si diu vol jugar amb això i no vol deixar de jugar i de jugar i de jugar, doncs tens que tindre cura perquè si no alguna vegada et pot fer mal ell sense voler quan tu li intentes dir que no agafi això i que jugui amb una altra cosa. Aquestes són fotos. I les preguntes. Una pregunta. Què és ocular? Doncs a la vista, que es poden tenir els ulls. Clàudia. D'aquesta raça només hi ha blancs, de color blanc? No, hi ha marrons, grisos, blancs, negres... Poden ser variats. Quants anys viuen? On viuen? Depèn. Sempre depèn. Si el tractes de tenir una bona salut i tot això, durava bastant. D'uns 12 a 14 anys, però si no, a poc temps ja no. I quants fills arriben a tenir? No ho sé. Alguna pregunta més?